Qualsevol pensaria que aneu a tornar a parlar de sexe i erotisme al modernisme per la demanda, però en aquest cas anem a parlar d'un tema diferent. Per a mi és un plaer poder presentar als dos companys que tenim així, que són exemple de docents de secundària, però amb una fa de descobrir coses de patrimoni, d'investigar, vaig a dir-ho així de clar, que ja voldria més d'un professor universitari. Per tant, en aquest cas, Lluís Vidal, historiador, llicenciat en Història de l'Art i en Història i, a més, membre de la Junta Rectora del CAEA, aquests que estem així són del CAEA, i aquestes entitats que si no existiren hi hauria que inventar-les en aquest cas, que tenim que dir nosaltres. I també, evidentment, presentar-vos a Eli Benedito, Elisa Benedito, que és doctora en Història de l'Art i Història Contemporània i que, a més, sobretot, jo crec que, evidentment, ha destacat moltíssim per tot el tema de lo que sabeu que fa, les rutes que fan al cementeri, les investigacions que han fet, que pràcticament són inacabables, i si no heu anat mai a alguna de les xerrades que donen, que serà raro que no hàgiu anat, perquè n'han fet moltes i sempre estan plenes, és un autèntic plaer anar a aquestes visites que es fan al cementeri, perquè, a més de saber molt del tema, els dos tenen una capacitat de didàctica i d'expressió excel·lent, i realment el fan atractiu, un tema que pot sobtar un poc que sigui atractiu, però realment ho és, aquesta ciutat de les morts. En aquest cas van a parlar-nos d'un trosset d'aquesta ciutat, en aquest cas, com el modernisme d'enguany està dedicat a Timoteu Briet, evidentment van a parlar un poc de l'obra de Timoteu Briet en el cementeri d'Alcoi. I sense més vos dono la paraula i moltíssimes gràcies i segur que estarà molt bé. Gràcies, Enric. Bé, bona vesprada i moltes gràcies a totes i a tots, per els assistents, per la vostra presència. Està tot ple i, com bé ha dit Enrique, no anem a parlar de sexe i erotisme avui, anem a parlar d'una cosa més seriosa. Bé, l'altre també és seriós, però ja sabeu que això ja són paraules majors. I volia donar també les gràcies a l'Ajuntament d'Alcoi i a la Fundació Mutua Levante per deixar-nos aquest magnífic espai per a fer divulgació històrica entre el públic en general, tot i aprofitant el magnífic aparador que ens ofereix la Fira Modernista, que ja anem per la 8a edició, si no m'enganye. Des del Centre Alcoià d'Estudis Històrics i Arqueològics, el CAEA, sempre hem tractat de la mà de la Regidoria de Turisme, present així en Lorena, de donar contingut històric i col·laborar activament en aquest esdeveniment que ja ha pres forma i caràcter propi. Encetem avui amb il·lusió les xerrades i, per suposar, la Setmana de la Fira Modernista, programades des del CAEA al motiu de la Fira Modernista 2025, que, com bé ha dit Enrique, està enguany dedicada a la figura de l'arquitecte Timoteu Briet Montaut. Ara passaré a comentar una breu biografia de l'arquitecte, perquè, evidentment, si voleu saber un poquet més, sempre n'hi ha llibres, sempre n'hi ha per aprofundir més i no ens donaria temps de concentrar-ho tot el que aquest home va poder fer ací a Alcoi. Mireu, ell naix en 1859, naix a Cocentaina i és fill i net de mestres d'obres, és a dir, que ja li ve en la seva nissaga familiar i se gust per la creació arquitectònica. Ja serà en 1871 quan es trasllada a Alcoi amb la seva família per establir-se ací i comença a estudiar en l'Escola Industrial Elemental d'Alcoi entre els anys 1873 fins a l'any 1876. Però ell volia ser arquitecte i li agradava molt ser arquitecte, el que passa és que la seva família no estava d'acord i com que no estava d'acord va decidir avançar-se un poquet en el temps i fer el servei militar entre 1877 fins a 1880, o sigui, eren prou anys, no és com ara, bueno, ara ja no n'hi ha servei, però que abans eren prou anys, i va fer el servei militar de forma optativa, perquè d'aquesta manera ja un cop finalitzat aquest servei militar, se'n va anar a Barcelona
i va estar allí primerament estudiant en l'Institut de Batxillerat i en segon lloc ja va passar a fer l'Escola de Belles Arts de Barcelona, tot i per a preparar-se per anar a la universitat per a ser arquitecte. O sigui, va ser un home que en poques paraules va tindre molts entrebancs de permís en la seva joventut, sobretot per part de la família, per a plegar a ser el que va plegar a ser. Però ell ho va superar, aquests obstacles, i va poder finalment entrar a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i fer la carrera entre 1883 i 1890. Un cop finalitza allí a Barcelona, van ser molts anys, evidentment, perquè se'l tenia que sufragar els gastos, havia de treballar, és a dir, que no tenia un recolzament directament vinculat familiar en què poguera estudiar-ho. Aleshores, ja quan torna així cap al Coll, en 1893, es casa en Maria Valor Boronat, en la que té 6 fills, és a dir, que no tampoc perd el temps. Vull dir, el va perdre un poquet abans, però després diu 6 fills de col, pam. I en 1894 sí que és veritat que passa a tindre la plaça d'arquitecte municipal, però en aquest cas la té que mantindre compartida amb una altra persona molt important, un arquitecte que tot el món coneixeu molt bé, que és Vicente Pascual Pastor. Allà estaven els dos, mà a mà, i ja serà el 1902 quan guanya la plaça d'arquitecte municipal i se la queda per a ella soles i està realitzant diferents elements que segurament al llarg d'aquesta setmana de fira podeu veure per tota la ciutat d'Alcoi. Sí que és veritat que ell mor molt jove, als 66 anys. En aquella època igual no era tan jove, però sí que per a la nostra és una edat prou relativament temprana. I és el 30 de gener de 1925 a conseqüència d'una esclerosi múltiple. Per tant, hem de situar els anys de producció més fructífera d'aquest arquitecte entre els anys 1890 fins a 1924. Més o menys els anys en els que comença a proliferar el modernisme com a moviment artístic per tota Europa i en el cas en concret d'ell parlarem més bé del moviment del modernisme però de la vessant secessió, que era el de Centre Europa. Així, el que anem a veure és un índex d'obres particulars que anem a trobar-se al cementeri, perquè ell no sols va fer aquests tipus d'obres, sinó després Lluís ja vos comentarà que va fer ampliacions, va crear també una fisonomia diferent del cementeri. I en aquest índex d'obres anem a trobar-ne les 3 primeres, a veure si m'aclarís, aquestes 3 primeres, que són les més tempranes. I seran d'estil eclèctic. Ara vos comentaré un poquet el que és l'estil eclèctic en art, per a que vosaltres més o menys pugueu ubicar-se. La resta ja sí que seran ja a partir de la dècada de 1910 fins a 1915, més o menys, i les ampliacions del cementeri fins que l'home s'apaga la seva vida. Tenim en aquesta imatge el Panteó de Santiago Botella, és de l'any 1895 i pertany a una de les primeres obres que he comentat adés, que és un estil eclèctic. Què vol dir eclèctic? Que mescla diferents tipus de moviments artístics en uns sols i, per exemple, podem veure els acroteris que estan així en l'alçat, podem veure aquests tipus d'acroteris que són més bé una reminiscència de l'art grecollatí, però en canvi trobem la cúpula que ens recorda molt al món bizantí, que és molt posterior, i fins i tot, així la podeu veure, i fins i tot després veurem com aquesta decoració es complementa en una altra que és, segur que la coneixeu, que és la catedral de Zamora. La catedral de Zamora, que és d'un estil medieval, té aquestes mateixes escates en la seva cúpula que recorden molt bé aquestes escates que té el Panteó de Santiago Botella. O sigui, que és aquesta mescla d'estils, tots barrejats en uno, que es diu estil eclèctic i que naix a finals del segle XIX. I per últim, per acabar de veure aquest paral·lelisme, trobem el model de la capella absenta, en aquest cas es troba en Catalunya, en el cementeri de Sants,
I què pensen? Bueno, és molt mireu, té aquesta cupuleta, té aquesta forma molt pareguda a aquesta, en aquest frontó triangular, i que pensen que pot ser que siga obra, però no l'han trobat, del mestre, el que va ser el seu mestre en l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, que era Domènec i Muntaner. És que ara els noms, que és molt famós i que va fer moltes coses també allí a Barcelona, que no sols estava Gaudí, sinó que n'hi havia altres arquitectes de gran renom. Passem a la següent. Sí que m'agradaria comentar que aquest tipus d'elements que semblen molt pareguts, aquesta és la segona, també d'estil eclèctic, és perquè és possiblement que foren trets de catàlegs de panteons que circulaven per tota Europa i que servien com a model de l'arquitectura per a poder fer-los als cementeris. Agafaven normalment el cementeri de Père Lachaise de París, que era com diguérem el súmum, es feien aquests gravats i després es distribuïen. Alguns s'adaptaven més, altres menys, però que aquesta vessant sí que era important perquè havien de tindre uns models per a seguir-los. I ara sí que passem a la següent diapositiva, que és la que tenim en pantalla, que és el Panteó de José Terol, de l'any 1896, també d'estil eclèctic, és a dir, que torna a mesclar conceptes i morfologies arquitectòniques de diferents estils artístics, però podem ja veure una tímida introducció de cercles característics que així en el plànol d'alçada el podeu veure ahí. Es podeu veure en aquests elements que són un mig relleu i que decoren les dues pilastres que estan adossades al mur. També podem veure els envans que estan així tapats, que estan secs, però el cercle novament, aquest tipus de cercle que és molt propi de l'obra de Timoteo Briet, i en el centre una creu grega, elements molt simples però que també donen una simbologia d'una forma molt sintètica. És una creu grega perquè té totes les parts iguals. És a dir, en aquest panteó mantindrà, això sí, la puresa de línies i la poca decoració tan característica, diguem, d'ell i que ja avançarà a lo que després serà el secessió. En aquesta diapositiva és una fossa nínxol, en aquest cas de Francisco Gisbert, de l'any 1904, i és un estil eclèctic però que tendeix cap al goticisme. Podeu veure aquest arc molt apuntat, l'altre que s'emmarca dins i els arcs polilobulars de l'interior, tot rematat per una creu. I, evidentment, és el que vos comentava, és molt eclèctic. Ell també ha de basar-se en les demandes de les persones que li pagaven la construcció d'aquest tipus d'elements funeraris, sempre més relacionats en aquest món antic o medieval, relacionat amb l'església o vinculat amb aquest tipus de religió. Esta fossa nítxol és la número 2 de la secció esquerra i va desaparèixer en la tercera ampliació que es va iniciar a l'any 1972 al cementeri. Per tant, avui en dia ja no es conserva, però tenim així el plànol. I ara passem a una que sempre m'agrada molt contar-la quan fem la visita al cementeri, perquè és una fossa nínxol, és de la família Isidro Albero Botella, de 1910, però m'agrada contar-la perquè és tota de ferro, com podeu veure. Ara no vaig a parar-me molt, però és un element molt característic perquè així en el cementeri quasi totes estan fetes o de pedra o de marbre, i alguna més són les poquetes que queden fetes en ferro, demostrant que també la indústria metal·lúrgica era important en la ciutat d'Alcoi. I també em pare en contar la iconografia de l'angelet que porta l'ànima de la criatura, però que no és un xiquet, sinó que és l'ànima de la persona que ha mort, perquè puja al cel pura. Però no me vaig a parar en això, sinó que em vaig a parar en que pugueu veure el treball tan ben fet de les flors, sobretot així es pot veure millor en l'alçat, aquestes flors tan treballades, hi ha una puresa de línies però també ondulants, molt pròpies del modernisme,
I ja, tot i ser eclèctic, ja iniciarà aquesta tendència decorativa que ja s'apropa, com hem dit abans, cap al modernisme, que hi ha aquestes formes ondulants, vegetals, pròpies de l'estil. I aquesta és la imatge, diguem, de la portada, la que vam aprofitar, perquè en aquest cas és un mausoleu que va fer per a la família Vilaplana Gisbert en 1910. Aquest tipus de monument és un mausoleu de tipus monument. Què vol dir això? Que està com exempt. Els anteriors són de tipus capella, que recordem com si fos una capelleta xicoteta que tu accedisses i com si estigueres en l'interior d'un recinte sacralitzat. Però en tenim estos d'ací, que són altre tipus de panteons, que són també exempts, però són de tipus monument. És un monument en si mateixa. I així podem dir que tot i ser de reduïdes dimensions i que moltes voltes passa desapercebut, en el seu plantejament es veu aquesta tasca tan elaborada que fa Timoteo Briet, i en el que utilitzarà els principis bàsics del modernisme secessió, que és el del modernisme de centre-Europa, que són aquestes línies més pures, més rectes, els cercles, les bandes també horitzontals o verticals. Briet, en aquest plànol, podem veure perfectament com l'ha fet, però així estem observant la imatge, la imatge real del monument, que com podeu veure està al costat del Panteó Troglodita, de Cabrera. I així anem a veure aquesta composició tan diferenciada. Així n'hi ha una creu que possiblement siga un afegit posterior, perquè ell la creu, recordeu, la enmarca dins d'un cercle i en aquest cas l'ha col·locat així baix. És una creu també de tipus grega, però per a que es poguera veure millor han col·locat ahí damunt i s'ha afegit. El de més és com una espècie de sarcòfag on posa paz, i on estan soterrats així baix, que això és la cripta, els familiars dels comitents. És molt discret, però sobretot hem de fixar-se en aquestes tres línies horitzontals pròpies de la secessió, però també les verticals i els cercles en els quals també s'enmarca una creu de tipus grec. El podeu veure bé. Ell pren subtileses molt xicotetes per anar col·locant-les en la seva arquitectura. Jo crec que, i Lluís també pensem que potser siga la seva millor obra al cementeri, perquè no sols condensa l'elegància més sòbria i austera en elements decoratius subtils, i a tall d'exemple tenim el capitell de Roses, plantejat 2 anys abans en un taller de carrosseries, que ara forma part del complex de Rodes, i que, tot i que ho va plantejar Timoteo per a col·locar-lo en aquests capitells en floretes com així, no va poder acabar-lo i avui en dia no n'hi ha, no es conserven. Però aquestes flors provenen novament del seu mestre, l'arquitecte Domènec i Muntaner, que 2 anys abans havia acabat d'inaugurar, 2 anys abans d'aquest panteó, havia acabat d'inaugurar el Palau de la Música de Barcelona, i en ell ja havia utilitzat aquest tipus de decoració de roses obertes. Les flors, els elements vegetals també donen una connotació en el món funerari, en aquest cas són també roses obertes, el que vol dir que les persones que estan ahí dins són persones madures que ja han viscut la seva vida i han acabat com les roses més obertes. En aquest cas és simplement decoratiu el que va fer Domènec i Muntaner, però ell es basa en el seu mestre per a enllaçar-ho en el cementeri d'ací d'Alcoi i també en aquest projecte que va fer per a la fàbrica de Rodes, que al final no va acabar en res. Però podem veure aquesta interpretació d'aquesta secessió vienesa, que tot i no veure directament de Viena, perquè a ell no li venia des d'Àustria, sinó que li venia del modernisme català, perquè dins del modernisme català pràcticament tot era com Art Nouveau, aquest modernisme de vessant francesa, aquestes formes tan sinuoses, però
n'hi havia un grup d'arquitectes, entre ells Domènech i Muntaner, que estava escrit a la línia que s'apartava de l'Art Nouveau i que s'endinsava més cap al Secession. El Secession després donarà lloc a l'Art Déco, que són unes línies pures, com per exemple el pont de Sant Jordi. Si passem pel pont de Sant Jordi és de tipus Art Déco. I ara se'n passem a un altre panteó, que és el de Jaime Pérez, de 1910. Arquitectònicament podeu veure que també és de tipus capella, no és com l'anterior, forma part dels classificats com mausoleus capella, ja he dit, però tot i ser del mateix any que l'anterior, el que hem vist de les Roses, torna a plantejaments eclèctics, aquesta mescla d'elements, però que ja va escrivint-se a poc al modernisme de tipus Secession. Novament, en l'alçat de darrere podem veure aquesta creueta, que està emmarcada dins del cercle, que s'escriu al cercle, i les bandes verticals i horitzontals pròpies del Secession. Així davant hi ha una xicoteta decoració, com si fos palmetes, però ja dic que és una decoració molt sòbria i per darrere està tancat. I recordar que ahir n'hi havia un sarcòfag, no sé si se recorda dir això és un panteó, però també és un lloc de capella per a estar arreplegat, per a poder estar a prop dels seus avantpassats, els familiars. Passem a la següent, que és la làpida d'Antonio Vitoria Miralles, de 1910, i aquesta és molt curiosa, perquè ara l'esteu veient així, però si heu vingut a la visita al cementeri segur que vos sona, perquè sempre ens parem en ella per a contar com s'aprofitaven tots els nínxols d'una tramada per a col·locar a tota la nissaga familiar. Col·locaven damunt una làpida i a l'exterior es col·locava el cenotafi, que era com una tomba buida, com un panteó buit, que deia això pertany a la família tal o qual. Això ha desaparegut, el cenotafi, però sí que roman encara aquesta làpida que va ser dissenyada per Timoteo Briet i que podem veure aquests elements vegetals decoratius molt propis del modernisme, però novament trobem el cercle que s'endinsa en el bell mig de la creu. En aquest cas ja no és una creu grega, sinó és una creu llatina. Així, si anem al cementeri i el mirem i el podem observar, no el podem veure en tanta profunditat com, per exemple, en l'alçat, perquè ha perdut moltíssima decoració, moltíssima decoració. I a mi m'agrada contar-ho perquè és una de les poques que conserven a tota la nissaga familiar, però també té així dalt aquesta lampareta que en Tots Sants demanaven llum la família. La llum era caríssima i més si havies d'anar al cementeri per a il·luminar els elements com aquests, com les galeries subterrànies, i era com dir, tenim tants diners com a persones, com a família burgesa, que podem permetre's el tindre una llum encesa el dia de Tots Sants. Però això les era per a això. Això era també un motiu de virtut de la burgesia. Perquè ja sabeu que en les galeries subterrànies al principi se soterrava la burgesia i després ja, quan comencen a fer els panteons cap a l'exterior, ells se'n van i ja agafen les parcel·les a l'exterior per a poder veure's, perquè el modernisme al cap i a la fi és el que passa en la Fira Modernista. El divendres de vesprada es fa aquest recorregut on les persones es deixen veure de totes les professions, de totes les classes socials, de tot el tipus, perquè és això, el modernisme, la forma de demostrar que un té o no té. I ara se'n passem a la fossa nínxol de Jorge Vilaplana Carbonell. A veure, esta és la diapo... Sí, perdoneu. Esta és de 1913, és també eclèctica, com podeu veure, no té masses coses modernistes, però sí que volia dir que aquesta fossa era la número 1 de la secció dreta i que també va desaparèixer en la tercera ampliació de l'any 1972. Però, curiosament, l'anterior va desaparèixer, la que jo vos he comentat abans, va desaparèixer, la de la fossa al nínxol de Francisco Gisbert,
Però esta no, esta va ser traslladada i es conserva. El que passa és que han fet així, l'han retocada, l'han col·locat elements més nous, com aquesta làpida de color negre, perquè ara sabeu l'estandardització de formes, i sí que veiem el cercle típic de Timoteo Briet, on està el crismó i la creu llatina, però sobretot la decoració molt simple, però molt bella, de les floretes, així en esta part d'ací baix, que així en plano les veu molt millor. Això és molt subtil, aquesta decoració, tot i ser eclèctic, però dona aquesta subtilesa pròpia del modernisme. Sí. I ara anem a la cripta d'Arturo Reig. Esta és... A veure, això és molt poc conegut perquè, tot i que està al cementeri, nosaltres normalment no es parem, però no és de tenir molt en ella i és una reminiscència del que eren les capillites de distinguidos del cementeri vell, el que estava en el que és actualment el Col·le de Sant Vicent. D'acord? És una tipologia única en tot el cementeri, sols està aquesta d'ací, no n'hi ha cap altra, i en concret la van col·locar en la subvoluta de l'escalera central de bajada a les criptes, segons consta en els escrits que fa Timoteo Briet. És a dir, així enmig està. Baixes i la trobes ahí. I quan la trobes ahí està d'enfront i li fas la foto. En compte de tirar de ser vertical, és més bé horitzontal, i col·loquer ahí també tota la nissaga de la família d'Arturo Reig. Estan ahí tots soterrats. Novament, veiem aquests elements propis del modernisme secession, que és el cercle, i les línies verticals pròpies de Timoteo Briet. I ara direu, i per què va fer això? Si és una tipologia única i això era del cementeri vell i aquest home és molt més nou en el temps, no? O sigui, que havia posterior a la clausura del cementeri, perquè el cementeri vell no s'havia clausurat del tot, és a dir, no us podeu entrar a soterrar allí, no podeu, però la gent continuava soterrant-se. I ell què va fer? Ell va fer tot l'estudi per a verificar i certificar l'enderroc ja definitiu en 1902 del cementeri vell. Ja ahí ja no se podia ni soterrar, ni entrar, ni jugar, ni fer res, perquè era un desbarajuste, poc més o menys. I per tant creiem que aquestes capillites de distinció que existien en el cementeri vell, ell les va veure i va dir, aprofite aquesta subvoluta, que no té per a res, no molesta, i col·loca així a una família. Però és l'única que n'hi ha en tot el cementeri, és molt curiós. I ara sí que se n'anem a veure la fossa Nínxol de la família Laporta Gisbert, que és de 1915 i que el seu primer usuari també va ser una altra persona que va ser renombrada en la fira modernista, que és Francisco Laporta, el pintor. Torna a ser una fossa Nínxol de reminiscències clàssiques, amb aquestes columnes dòriques que podeu observar així, molt robustes, però podem observar els elements propis ja de la secessió, com els cercles i les bandes horitzontals, i novament aquesta creu grega, en totes aquestes formes iguals, que és un distintiu característic de Briet en el cementeri. El més curiós també d'això és que hem localitzat dues fosses nínxols iguals al cementeri, però no ens consta a l'arxiu que siguin projecte de Timoteo Briet, però tampoc saben de qui són. Així que o possiblement algú les copiaria a la versemblança de la família Laporta Gisbert, o bé Timoteo Briet va fer aquests dos, però no es conserva el seu estudi. I ara sí que ja li passo la paraula a Lluís i ell vos comentarà les intervencions que ha fet com a arquitecte municipal en el cementeri i com va fer aquesta modificació de la fisonomia del cementeri d'Alcoi que tenim més o menys actualment. Molt bé, bona vesprada. Efectivament, Timoteo va ser, ja ho ha comentat ell, primer va ser arquitecte municipal amb la plaça compartida amb Vicente Pascual i després ja en propietat.
Llavors, com a arquitectes municipals, lògicament hauran d'intervindre en el cementeri en totes les necessitats que vagin donant-se en aquesta etapa, que ja veieu ahir, que va de 1902 a 1920, són les actuacions que hem pogut localitzar. Comencem per la primera, que és encara ho fa amb Vicente Pascual, que és un plànol parcel·lari de la zona de Panteons. Per què? Perquè l'enginyer Vilaplana, que és el que fa el projecte original del cementeri, sí que havia dissenyat els carrers, però no havia parcel·lat aquesta zona de Panteons. I, si us fixeu, si arribeu a veure el que està de color negre, són les parcel·les que ja s'havien venut o ja s'havien construït que estaven fent-se de forma molt irregular. Veieu que n'hi ha algunes que sí que ocupen una quarta part, però n'hi ha altres molt menudes, com la de la viuda de Brutinel, que és la més antiga, aquesta d'ahir, efectivament. N'hi ha altres més grans, un poc més avall, és a dir, respectaven els carrers, però estava completament desorganitzat. Per tant, el que fan Vicente Pascual i Timoteo Briet és parcel·lar tota aquesta zona. Veieu algunes que havien adquirit 4 parcel·les per complet, lògicament són els més rics de la ciutat, està Anselmo Moracil, ahir baix està Agustín Gisbert, que és el sogre de Cabrera, enfront està Enrique Carbonell, i allà darrere Antonio Vicens, de la Banca Vicens. És a dir, que això es nota també qui tenia més poder econòmic. I aquest plànol parcel·lari s'ha respectat fins a l'actualitat, perquè si us fixeu, este d'ací és on s'ha fet el de Camilo VI, esta doble d'ací. És a dir, que avui en dia encara està vigent esta parcel·lació. Encara n'hi ha lloc, si algú voleu fer-se el xaletet, podeu fer-se. Bé, després ja comencem en les actuacions ja d'ell com a arquitecte municipal. La primera és una parcel·la per al clero, que ja l'havia contemplat Enrique Vilaplana en el seu projecte, però que encara no s'havia fet. Clar, el clero demanava un poc com a compensació perquè havien perdut el dret de sepultura, és a dir, en el cementeri vell encara era de la parròquia, per tant ells cobraven de cada enterrament, i ara no, ara el cementeri de Cantagallet és municipal, per tant ells ja no tenen aquest dret. Per a compensar-los un poc, decidís crear una parcel·la per al clero. I el que sí que demanen és que hi haguera una capelleta, perquè la que estava prevista per a fer en el mig del cementeri no va haver mai diners suficient per a fer-la, i de fet al final van posar la creu esta monumental que n'hi ha. Per tant, no n'hi havia capella en el cementeri i ells van demanar que es fera una allí per si algú volia fer allí una última cerimònia, però en realitat no es va gastar mai per a això, perquè el costum era fer el funeral en les parròquies d'Alcoi. I baixar aquests escalons. No era molt còmode. I despedir després el seguici. En realitat, el projecte de Timoteo, que podeu veure ahir, es va simplificar a la de la veritat. Com a novetat, són els primers nínxols que es plantegen en superfície, perquè una de les coses que deia Enrique Vilaplana, és curiós, ell deia que el dels nínxols no li semblava massa higiènic i per les galeries subterrànies valia, però en superfície ell no va projectar ningú bloc de nínxols. Però les necessitats d'espai són les que manen, i al final Timoteo ja planteja, sí, 4 fileres, podeu veure ahir, 4 fileres, però a l'hora de la veritat, este primer bloc, ja dic, ho simplificaran. Si us fixeu, a la capella no li fan estos cossos que estaven pensats als costats, sí que fan al costat de l'escala de l'entrada dos xicotets ahí magatzems i només fan a un costat els blocs de nínxols, però en compte de fer-los de 4 que dissenyava ell, els fan de 5 i amb ell se remat amb una volta, una xicoteta volta, que són exactament iguals que els de les galeries subterrànies. És a dir, com són els models que tenien de nínxols, van agafar el mateix de les galeries subterrànies i el van traslladar així a la parcel·la del clero, que només va quedar en aquest costat. Però bueno, és el primer bloc de nínxols en realitat que es fa en superfície, en el cementeri. Després estem en 1909 i ja es planteja la necessitat d'una ampliació d'aquest recinte original d'Enrique Vilaplana. El meu. D'aquest recinte original d'Enrique Vilaplana. I penseu que només havien passat 20 anys, des del 89 que fa el projecte, 20 anys. I ja estava col·lapsat. I això és una constant en la història del cementeri. Ho vam veure al llarg de tot el segle XX. Les ampliacions duraven una mitjana de 20 anys i, de fet, ara l'última va ser en 2004 i ja tornem a tindre el cementeri col·lapsat. És així. Ve a ser la mitjana, els 20 anys, el que duren les
les ampliacions. Ahí teniu el plànol original de Vilaplana i ja es veu que algú va marcar en llapis, que segurament seria el Timoteo, va marcar així en llapis una proposta d'ampliació per aquest costat, pel costat sud. I efectivament, després, el plànol que va fer Timoteo, ahí contempla tota aquesta franja, però era encara per enterrament general, no es plantejaven els blocs de nínxols. De fet, ahir van enterrar en terra, tot això es va utilitzar primer per enterrar en terra. I també introduïa, com podeu veure així, el cementeri civil. Ja existia, mireu ahir, no ho arribareu a llegir, però ahí posa dissidentes i al costat suïcides, és a dir, que aquesta parcel·leta que veieu ahir era originalment el cementeri civil, però lògicament es va quedar molt menuda i van plantejar esta molt més gran, que és l'actual. Ahí també podeu veure que ja Vilaplana posava la parcel·la de religiosos, posa ahí, per al clero. I aquesta d'ací era per a xiquets sense batejar, que va acabar desapareixent i avui en dia és la de les monges. Mireu el que vos comentava també, veieu com estaven els carrers dels panteons però no els havia parcel·lat, simplement havia posat unes categories, primera, segona, tercera, però no els havia parcel·lat. I aquesta és la capella que estava pensada però que mai es va arribar a fer ahí en el centre del cementeri. Així també hi ha més detallers que no arribareu a llegir, però per exemple, així diu hipogeos. Era una novetat que plantejava Timoteo, els hipogeos. Anem a veure en més detall aquestes cosetes. I una altra curiositat, fixeu-vos que el cementeri civil necessitava el seu propi accés, perquè això ja no era de l'església, però era terreny sacralitzat. No podien passar, els que anaven destinats al cementeri civil, no podia passar ni tan sols el cadàver per dins del recinte sacralitzat, necessitaven el seu propi accés. També aprofita aquesta reforma de 1909, aquesta ampliació, per a replantejar els edificis d'accés. Per què? Perquè, tornem a parlar, l'Ajuntament tenia molts problemes de finançament. Mireu, ahí dalt teniu el projecte original de Vilaplana, tenia molta més prestança arquitectònica i al final el que planteja Timoteo Briet és simplificar-los. Sobretot, si vos fixeu, suprimís el pis superior, es queda en una planta, per tant, també simplifica prou la decoració. En definitiva, es tracta de fer un projecte que poguera assumir l'Ajuntament i ni tan sols així, perquè en realitat només va acabar fent-se aquest edifici i l'entrada. Encara que avui en dia ens pareix que està ahí de tota la vida, en realitat es va fer en els anys 80, és a dir, fa 40 anys. Va tardar molt en poder completar-se aquest projecte. Però es tractava, en definitiva, d'abaratir tot això. I una curiositat, que això és una... A veure, no ho podem demostrar, és una intuïció nostra. Si vos fixeu, el detallet eixe d'ahir és un Cronos, una estàtua del déu Cronos, que és curiosa perquè no és un element catòlic, no és un element cristià en aquest cas, és un element clàssic. Apareix el déu amb ales i amb una daia, una guadanya. I nosaltres pensem que es va arribar a fer, el que passa és que com es va simplificar el projecte i no es va acabar de col·locar ahí, el van posar en un panteó i efectivament trobem aquesta escultura en un dels panteons que n'hi ha dins, el de Leopoldo Soler, es va situar allà. Pensem que seria la que es va fer originalment per a aquest arc de l'entrada que no es va arribar a col·locar. L'altre element que hem comentat abans eren els hipogeos, els hipogeus. En el projecte, el mateix Timoteo Briet reconeix que és una modalitat que ell havia vist en Barcelona, quan va estudiar allí, en el cementeri de Montjuïc, que té sentit que es diguen hipogeus, que vol dir baix de terra, perquè efectivament Montjuïc és una muntanya i estan excavats en la roca, molts d'ells. Altres estan construïts. Si els mirem, per exemple, ahí teniu un exemple d'hipogeus del cementeri de Montjuïc, són molt semblants, si us fixeu. Té aquesta maçoneria de pedra irregular, molt rústica, i després té les portetes, cada una del seu panteó, tractant un poc d'estandarditzar les formes i també fent més econòmics els panteons. I al mateix temps, ell en el projecte menciona que li serveix de contenció perquè la primera ampliació estava a una cota més elevada ahí darrere, per tant necessitava d'alguna forma un mur de contenció i li venen molt bé tot aquest tram d'hipogeus per a aquesta finalitat. I una cosa que ens va cridar l'atenció quan vam veure aquests hipogeus en Barcelona és que
són neoegipcis, no sé si ho arribeu a veure ahir tots, però tenen el déu Ra amb les dos serps i les ales esteses del voltor. Són neoegipcis, que hauria sigut molt xulo que Timoteu haguera utilitzat. Ara, a lo millor no ho va fer perquè ja se li havien adelantat, no? I és que estava este panteó que va fer el mestre d'obres Agustín Muñoz uns anys abans i va utilitzar exactament el mateix motiu, que és possible que el traguera d'allí també. Bueno, era prou comú en els cementeris. És exactament el mateix motiu del déu Ra, no? Un símbol que es diu apotropaic, no? De protector, no? Val? Bueno, doncs això, però de nou són especulacions nostres. I després encara tornarien a fer un altre tram d'hipogeus en la segona ampliació, però això ja no és de Timoteu, això va ser els arquitectes José Cortés Miralles i Roc Montllor, que per cert, ahí està el seu panteó també. Bueno, però és veritat que s'inspiren en els de Timoteu. De nou fan aquesta maçoneria irregular, que té aquest aspecte més rústic, etc. Per tant, Timoteu va marcar la tipologia d'hipogeus com anava a ser en este cementeri. També va ser seu el cementeri civil, com hem dit, però sí que voldríem matisar així que ell dissenya la parcel·la, però no el contingut. És a dir, que aquest aspecte de jardí, amb l'heura, amb la vegetació més frondosa, les palmeres i tal, això es deuria als usuaris, als propis usuaris que tindrien aquesta voluntat. Ell simplement dissenya la parcel·la amb el seu accés exterior i també una construcció que potser molts no heu reparat, però que es troba en aquest cementeri civil. De fet, estaria per allà darrere, per allà darrere estaria aquesta construcció, que també seria d'ell perquè la fa seguint la mateixa línia que els edificis de l'entrada, si us fixeu, la mateixa línia decorativa, i que era, avui en dia és un magatzem, però en aquell moment era el depòsit de cadàvers. Clar, si no podien entrar pel recinte, tampoc podien utilitzar el depòsit de cadàvers que hi havia en el cementeri sacralitzat. Per tant, necessitaven també el seu propi depòsit. Passem així, estem en 1912, al poc de fer aquesta primera ampliació, i ja es planteja la necessitat de fer blocs de nínxols, perquè el d'enterrar en terra, a més de ser costós per als enterradors, al final ocupaves molt d'espai i les necessitats d'Alcoi eren més urgents. I este és el primer tram de nínxols que es fa, a banda del clero que hem vist, en tot el cementeri. Com podeu veure, està al costat mateixa de la parcel·la dels militars. Així està la parcel·la dels militars. Per tant, aquest bloc que n'hi ha ahí, que és el bloc de Sant Vicent, és el primer de nínxols en superfície. Així ja ell marca el cànon, podríem dir, de 4 fileres, que ja es respectarà fins al dia d'avui en tot el cementeri. Ho dic perquè nosaltres potser ho tenim com a normal, però no és normal. N'hi ha molts que tenen 5 fileres, inclús a Barcelona crec que van veure 6 fileres. Però així en Alcoi sempre s'han fet 4 fileres. En les subterrànies no, en les subterrànies n'hi ha 5, però en superfície tots s'han fet de 4 fileres. I encara són els únics, això ens demostra que són els més antics també, que mantenen aquesta volta superior, aquest remat en forma curva, igual que les del clero, però els que faran després ja no tindran això. Estos són els més antics. Com vam veure que va tindre èxit aquesta tipologia, a l'any següent li tornen a encomanar que faci nous blocs. En aquest cas és el grup conegut com Sant Jordi, que per cert és on està enterrat ell, en un d'estos. I fixeu-vos, un element ben definitori de les urgències que tenien, es construeixen damunt de les galeries subterrànies. Veieu ahí com estan les reixetes? Això què vol dir? Que es van carregar els cenotafis que ja s'havien fet ja, perquè ja s'havien fet. N'hi ha projectes en l'arxiu de diversos cenotafis que s'havien construït damunt de les galeries subterrànies i se'ls van carregar per a fer blocs de nínxols, perquè aquesta era la urgència. Els únics que s'han salvat, com sabeu, és on estan les 3 virtuts teologals, que serien, podria ser alguna cosa així, segons este muntatge un poc cutre que he fet, per a que vegeu el que serien cenotafis que es posaven damunt de les galeries subterrànies, per a que vegeu com serien. N'hi havia ja alguns construïts i es van destruir per a fer nínxols. I això ja va ser la tendència fins a l'actualitat, és a dir, la modalitat de nínxols és la que s'ha imposat. Fixeu-vos, de nou, 4 en altura, però estos ja són quadrangulars, així ja no fa aquest remat en forma curva com els anteriors. D'acord? I l'última intervenció que farà Timoteu en el cementeri, Timoteu Auriet, és al no poder fer-se l'altre cos dels edificis d'accés, perquè encara tardarà uns anys,
decideixen unificar-ho tot en el de la dreta, que és on estan ara les oficines. És a dir, fa una nova reforma, de la seva pròpia reforma, i unifica en aquest edifici el despatx, el vestíbul, el depòsit de cadàvers allà darrere, i avui en dia encara manté tot això, el despatx continua estant ahí, dels encarregats, el vestíbul, i allà darrere també tenen les càmeres i tal. És a dir, que continua sent en gran part, després això s'ha modificat, però encara es manté, fins que després ja van fer l'altre. Un poc això seria el resum de totes les intervencions seues en aquest recinte. Per a recopilar-ho un poquet i a mode de conclusió, sempre defenem això, que a voltes els arquitectes se n'anem a buscar totes les obres que té en la ciutat i s'oblidem de la ciutat dels morts, que també és important i que també és molt definitori del seu estil. És veritat que estilísticament no presenta novetats en la majoria d'obres que heu vist abans amb Eli, la majoria pertanyen a l'eclecticisme. Ahí no aporta novetats, és a dir, està basant-se en models que circulen per Europa i tal. Però sí són molt destacables els exemples que ell proposa de modernisme secessió, i en concret aquesta joieta que és el Panteó de Vilaplana, és el que hem posat en la portada del cartell. Ahí podeu veure les seues, el que definiria la seva arquitectura, la geometria, la proporció, les línies rectes, aquestes bandes constants que veiem, verticals, horitzontals, els cercles i una sèrie de patrons simples que es repeteixen en ritmes visuals harmoniosos. I jo crec que les millors paraules que definirien a Timoteo Briet serien eixes de sobrietat i elegància, és a dir, anticipa fins i tot solucions de lo que serà després el racionalisme arquitectònic. El racionalisme és el moviment modern que es diu que apareix després i que es basa en el lema de menos és más, és a dir, quan menys decoració i es basa tot en el funcionalisme. En certa manera està anticipant això. Ell ja no fa, si vos fixeu, mai planteja en les seues construccions massa figures ni humanes ni animals, sempre són molt detallets, molt geomètrics, molt vegetals, molt subtils, i tendeix cap a aquesta modernitat funcional. I pel que fa al recinte cementerial té innovacions evidents i que han marcat tendència fins al dia d'avui. És a dir, les modalitats d'hipogeus i de nínxols són obra seva. Ell és el que les va introduir i continuen fent-se avui en dia. Redissenya els edificis administratius d'accés, també són obra seva. El que veiem avui en dia en el cementeri és obra de Timoteo, encara que s'inspira en els de Vilaplana, però és obra seva. I també són seues la primera ampliació, la parcel·la del Claro i el cementeri civil. És a dir, que en definitiva la seva petjada en aquest recinte és molt important i molt definitòria. I per a finalitzar, us portem una curiositat que potser molts no coneixeu, que és la seva tomba, la seva làpida. I segurament no la coneixeu perquè està molt difícil de veure. Està dalt de tot i damunt té un cristalet davant, té una porteta de cristal. Per tant, si no el fixes molt, és complicat. Però la vam poder fotografiar un dia i així la teniu. Si us ho pregunteu, no és ningú escultor Alcoyal que va fer aquesta làpida. Es va fer en un taller de València. Però sí que és evocadora un poc de lo que seria, de lo que és Timoteo Briet. És un home que va somiar amb la bellesa arquitectònica, i això és el que reflecteix la seva làpida. Exacte, que ens apropa a la bellesa. I sense més, moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat. Ara, si voleu, podeu preguntar alguna coseta, però sí que volíem avançar-vos, per si teniu interès. Tenim 2 xerrades més programades des del CAEA per a aquesta fira. El dimecres, són horaris i llocs diferents, ho dic per això. El dimecres a les 7, en la Casa de Cultura, Entre el vici i la misèria, els condenats de la modernitat, que se la farà Keren Juan. I el dijous a les 7:30 la farà el company Rafa Hernández, que està així també, la vida segons les diferències de gènere i l'estatus socioeconòmic. Aquesta serà a les 7:30 en l'Àgora, d'acord? Que si vos interessa ja sabeu. I nosaltres tornarem a parlar de tot això que hem parlat avui in situ el dissabte en la visita al cementeri, però ja està completa, sap mal. Si algú ho estava pensant, ja està completa. Però aprofite per a fer propaganda i vos dic que el dia 18 d'octubre, dissabte, anem a fer una visita
nocturna, bueno, de vesprada, nit, val? Començarem a les 7 i a benefici de Solc. Val? I ho dic perquè si esteu interessats també hi haurà inscripció, anem a gestionar-ho a través de Solc, ja vam parlar l'altre dia, haureu de quidrar allí per apuntar-vos a la visita per a que la cosa no se'n vagi de mare. No? Sí, l'associació contra el càncer que tenim així al coll. I serà el 18 d'octubre, com dic, dissabte a les 7, d'acord? Molt pront traurem el cartell i quan ho vegeu, direu si voleu apuntar-vos. Seran 10 euros a benefici de Solc, d'acord? I n'hi haurà animetes. I n'hi haurà sorpreses, si n'hi haurà alguna sorpresa. També. Molt bé, si teniu alguna qüestió, algo que... Esta està... Així, mira, a veure que torna enrere. Ahí, Sant Jordi, veieu, a veure, este tram que està quan entres a mà dreta, val? Pues està per així, jo diria que està per així, això. Sí, està per així dalt, jo crec que és una d'estos. El dissabte farem un xicotet homenatge allí, gentilesa també de l'Ajuntament, dipositarem una corona de llorer en la seva làpida, es detindrem allí un momentet. Jo diria que és una d'estes d'ací, crec que sí. Pot ser que sigui algunes d'estes, sí. Està un poc més allà, està precisament la de Vicente Pascual també. En el mateix tram, al final, està la de Vicente Pascual. Alguna qüestió més? Digues, Lorena. Sí. La tumba de Pascual y... La primera imatge que ha posat... Vale. Serà la Santiago Botella. El quesito del gato... ¿Esta? ¿Esta? No. A veure, este... No? No ho sé. La primera és esta, la primera que ha posat és esta. Era una que tenia en el centre el cercle... Sí? Sí? Sí, el crismó. No? Té un punt. Esa serà... Però és que després ho he vist, perquè igual serà que al dibuixar va posar el punt. Però és que m'ha semblat que també ha fet el punt quan esculpit. Pot ser, pot ser. Entonces el punt se m'ha quedat a mirar d'això. No sé exactament. O serà esta, a veure? No, a voltes són detallets que no caiem, és interessant, no? No és este, no? No. És de les primeres. M'ha cridat l'atenció el punt, perquè acaba en un punt, com dir... Així com una... No sé. Sol ser... A lo millor és esta d'ací, esta, la neogòtica. No? Esta, este punt? No. No, en les lletres. Les lletres, no sé quina, ja ho reviso. Sí. Sí, té un puntet, és veritat. Però és que en la foto que va passar després... Sí, també està. Es va respectar el puntet, no? Es va posar. Pot ser, no ho sé. No m'havia parat a pensar si és una tatxa del plànol o és que de veritat ho va posar. Deixa-te miraré. És la simbologia habitual, o bé el crismó o bé aquestes lletres, que en realitat tot fa referència al nom de Jesús. Alguna coseta més? La figura de la guadanya, que està... Sí, pues està, a veure, mira, a veure si... De la viuda de Brutinell. Així li ho podré dir millor, a veure... En el plano parcel·lari. Sí. A veure, tornem a passar... Sí. A veure. Eixa d'ahí. És a dir, si ahí enmig està la creu, ahí està la creu enmig, ahí estaria la creu. Pues d'estos, des dels primers que n'hi ha ahí, ahí el podem veure. La viuda de Brutinell, que és el més antic. Que es fa pròpiament al cementeri. Sí. I després tenim així aquest, que és que dalt del tot té la figura de Cronos. Diguérem que aquest és l'accés principal, però com així anava la capella, se pressuposava que els que més a prop estaven de la capella serien els primers en ressuscitar, com feien els nobles en l'edat mitjana. Per això, les parcel·les més cares no sols eren aquestes primeres d'ací, que estaven a l'accés principal, sinó les que estaven més a prop de la capella.
O sigui que la viuda de Brutinel va ser la més potenta. I damunt, i aquest també, el tort. De res. Alguna cosa també? Sí. No, és decoratiu. És perquè s'adapten al marc arquitectònic del cercle. Sí, normalment quan són plantes centralitzades arquitectònicament solen dir que tenen els braços, perquè l'església té forma de creu. Si és centralitzada, que és un quadrat com aquell que diu, o un cercle, diuen que està circunscrita dins d'una creu grega, perquè els quatre braços són iguals. Però si és una església a l'ús com les que podem trobar en qualsevol lloc, per exemple, d'Alcoi, jo que sé, Salmaure, per exemple, és de creu llatina, perquè els braços són més curts dels costats, però més llarg de tot la nau principal, perquè recorda la creu en el martiri de Jesucrist. I per això es fa així. Alguna qüestió més? No? Doncs moltes gràcies. Gràcies.